Alcalde es va caure a casa dissabte davant de l'Argentona per 0-2. La falta de contundència dels calderins a la primera meitat els va acabar costant el partit. Al minut 4, Álvaro Justo sorprèn a tots marcant el primer gol per l'Argentona i posant pressió sobre els calderins des del principi. Els de Bassaganya van anar sempre a remolc i al minut 32, Eric Lobato ampliaria la diferència amb un segon gol per l'Argentona. A la segona meitat, els calderins van intentar capgirar el marcador o, com a mínim, marcar un gol que els tornés a entrar en partit. L'Argentona, però, no va donar cap opció i es va mostrar disciplinat en defensa i atent a la contra, segellant la victòria i emportant-se els 3 punts de les cremades. Que avui hem perdut moltes pilotes, no m'ha estat bé amb la pilota, no hem sigut nosaltres, ens ha costat molt generar, sí que és veritat que ells han estat molt ordenats, han fet una feina molt bona i això pues, bueno, pues et perjudica el resultat i bueno, pues, a pensar en la setmana següent, ja et dic, queden 12 partits, queda molta lliga i continuem aquí dalt. Bueno, un partit que al principi nosaltres no hemos entrado, hemos regalado los dos primeros goles, en dos jugadas tontas aisladas que nos faltaba, yo creo que bajo mi punto de vista nos ha faltado ahí ser más contundentes. Amb 12 partits per endavant, els calderins saben que tenen marge de millora i que la temporada està lluny d'acabar-se.